Som de Mallorca, de fet és molt difícil a vegades creuar aquesta mà i de sobte hem estat aquí una setmana fent un munt de funcions escolars. Duim 3 dies aquí a la sala fent funcions escolars i diumenge vàrem fer una actuació per a familiar. Llavors ha estat com un creuament molt ben fet, molt ben rebut, molt ben acollit i amb moltes ganes de que arribi el següent grup que omplin la sala. Jo crec que la màgia i la força del Volen és que hem volgut construir una història molt oberta. Volíem fer un intent que no sabíem si funcionaria al principi, de fer una història amb un punt de principi clar, però que la resta fos molt obert, no? Que els al·lots poguessin imaginar per ells mateixos. No contar una història ben bé tancada, cada escena no és tancada, sinó que deixam l'espai a la imaginació de l'infant. I el que més predomina, encara que es digui volen, són els globus. I això per l'infant és increïblement preciós, no? Veuen un globo que camina, veuen un globo que vola, veuen infinitat de globos i és com entrar dins un món imaginari que... I cada un actua de diferent manera. De fet, la peça està plena de metàfores i aquest era un dubte que tindríem. Agafaran les metàfores, no les entendran i no només les han entès, sinó que ara ens encanta parlar amb els nens que venen després de les funcions perquè n'hi troben més. N'hi troben més que nosaltres, sí. Ni nosaltres mateixos havíem vist. I això, per nosaltres és increïble, sí. L'atenció que hi posen i l'imaginació. L'altre dia pensàvem, quan fem un espectacle nou hem d'agafar nens d'ull extern directament. Sí, és màgia perquè ens ho creem. Quan el gran fa de màscara ens ho creem i quan el desfem i fa de lluna ens ho creem i per això és màgia, perquè en realitat és veritat. Clar, jo crec que ningú mai ha vist un globus caminar, no? Com de dins la ment, caminant al carrer normal no veus globus, no? Que caminen i aquí pues, el teatre, el circ, la dansa ens dona un espai on poder crear aquest tipus d'imaginació i de conceptes com aquest, no? Un globo que camina. I tot és molt simple perquè en realitat no porten cap mecanisme. Caminen perquè si li deien vine, l'aire ve. Llavors els nens els atreu perquè poden sortir, agafar un globus i ells mateixos se'l poden posar al cap com fan, se'l poden posar a la mà, el poden fer caminar perquè són coses en realitat molt simples.